Aquí arriba el camí, aquí hi ha la caseta on us agafarà les entrades i aquí ja hi ha el pont. Tingueu en compte que el pont no el poden travessar animals, gossos, pel terra, pels tipus de terra, perquè es poden fer mal a les potes, però us podeu esperar aquí, passar un i després passar l'altre. T'ha agradat aquest pont? Sí, Un xulet, no fa por, oi? Oi que no fa por? L'únic que heu de tenir en compte és no venir amb xancles molt primetes o amb sabates molt primetes, perquè el terra acaba amb unes serres per la neu que